Amb Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat, criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. Joan Bertomeu és el candidat d'Esquerra a Sant Jaume d'Enveja. Els republicans tenen l'objectiu d'afavorir el canvi al municipi que governa el PSC amb majoria absoluta. El programa d'Esquerra està centrat en el treball, el turisme i la sanitat. A més de socialistes i republicans, Sant Jaume d'Enveja també es presenta en llistes de Junts i d'Ara Pacte Local. Bertomeu ha negat que hagin tancat cap acord preelectoral amb ningú, com s'ha afirmat al municipi, i ha assegurat que confien en guanyar les eleccions per majoria absoluta. Nosaltres de pacte no en farem amb ningú, perquè nosaltres guanyarem per majoria. Vale? I per tant no farem cap pacte. Si arriba el moment de que s'hagi de fer alguna cosa, doncs, bueno, veurem el que hi ha. El que sí que em voldria referir un momentet, i ara que ja comencem amb el tema dels pactes, a l'entrevista del cap de llista d'Ara Montells, o ara Sant Jaume, que va dir, crec que va ser aquí en este canal, que va dir que nosaltres ja tenim un pacte fet. Jo aquestes coses no m'acaben d'agradar, perquè jo si es diu alguna cosa de mi que sigui veritat, doncs està molt bé, però alguna cosa que sigui mentida, doncs no està gens bé. I nosaltres no tenim ni pacte, ni tenim intenció de pacte ningú. I he dit que nosaltres la intenció nostra és arribar a tindre la majoria absoluta i a partir d'aquí treballar.